L'epicentre de la campanya electoral, imprevistos a banda, es desplaçarà durant 2 dies al Congrés dels Diputats. Oriol Junqueras, Jordi Turull, Josep Rull i Jordi Sánchez seran traslladats aquest dilluns des de Soto del Real fins a la Cambra Baixa espanyola per recollir les credencials com a diputats, i Raül Romeva farà el mateix però al Senat. Tots 5, dimarts, participaran en la constitució del Congrés i de la Cambra Alta. Serà, sens dubte, un dels punts àlgids de la legislatura que tot just arrenca i també de la campanya electoral. Una fotografia d'aquelles que defineix perfectament una època. El Tribunal Suprem, que tot just és a uns 20 minuts caminant del Congrés, ha decidit no suspendre preventivament els presos electes i la decisió, en cas que s'hagi de prendre, recauran als membres de la mesa de la Cambra Baixa espanyola. Per primera vegada en 3 dècades, l'esquerra té majoria en aquest organisme gràcies al pacte entre el PSOE i Podem. Meritxell Batet, a qui Pedro Sánchez ha situat al capdavant del Congrés després d'una pèrdua progressiva de protagonisme en les converses amb la Generalitat quan era ministre, tindrà veu i vot en decisions que poden marcar el diàleg amb Catalunya. L'excepcionalitat del moment, amb presos electes asseguts als seus escons, es farà més evident que mai al Congrés dels Diputats. Encara que se'ls aïlli de la resta de representants, encara que no puguin oferir rodes de premsa amb normalitat, encara que el seu pas per la cambra duri tan sols unes setmanes, l'independentisme farà evident que és un actor, políticament i simbòlicament, inevitable en la nova legislatura. Si els presos i exiliats són el principal actiu electoral de Junts per Catalunya i Esquerra, aquesta recta final de campanya permetrà unes quantes fotografies per alimentar les expectatives de cara al 26 de maig.